Aquest és el tub d'extracció de l'encalentidor de gas butà de la casa. Segons varen comprovar els investigadors, de dins s'hi havia fet un niu. Els fets varen ocórrer el passat 30 de juliol en una casa que la víctima havia llogat amb 10 amics més. En arribar al servei d'emergència comprovaren que el detector de gasos s'activaven per acumulació excessiva de monòxid de carboni. Tot d'una varen obrir portes i finestres i evacuaren tot el personal. El grup d'homicidis de la Policia Nacional va requerir llavors la presència de tècnics especialitzats en gas i varen comprovar que en encendre l'encalentidor l'anàlisi de gas detectava el problema de monòxid de carboni que permet la normativa actual. La policia va comprovar que la causa era l'obstrucció que el niu provocava el tub d'evacuació dels gasos. Serà l'informe de l'autòpsia la que haurà de confirmar la causa de la mort, però no només es va haver de lamentar la mort d'un jove de 21 anys, sinó que dos anys més varen ser traslladats a un centre hospitalari per mal de cap, mareja.